Hola, popus. 9:30, m'acabo de despertar. Diumenge. I estic intentant fer una cosa últimament. Sembla com tot el postureo, però realment estic intentant llegir abans de sortir al llit en vez de mirar el mòbil. Vale, ara mateix m'estic llegint Alas de Sangre. Probablement, ja el coneixereu, és esta novel·la eròtica i de dragones. I només porto 80 pàgines. Bueno, no està mal. Realment aquest llibre és com la típica sèrie com que te fiques mentre estàs esmorzant, que és com superfàcil de veure, també t'expliquen com poca coseta i tal, tu vas esmorzant, tiqui, va passant. Pues el libro, lo mismo, más o menos. També cal dir que avui és el primer dia que estic intentant fer això de llegir com al despertar-me, així que anem a veure com avança això. El que sí tinc moltes ganes de fer és agafar la tablet i mira cómo está la aldea de los pitufos. Esto sí que es una buena manera de empezar los domingos. Vale, estic veient que tot està proliferant com toca. En 15 minuts les patates dorades estaran fetes, así que tindré una de pastuqui increíble y podré recoger también recursos. Chavales, lo tenemos. Las patatas doradas listas para cosechar. Pium, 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 pium. S'estan fent totes alhora. Ja són les 10, fa bastant bon dia. Jo vaig esmorzar un cheesecake super rico que vaig cuinar ahir. Com haureu notat, l'últim vídeo, el de l'esquiada, va acabar com super de sopetón, sin despedida ni nada. T'ho juro que la vaig intentar gravar una setmana després, però no vaig poder. Va passar això. I després d'aquest incident, t'ho juro que vaig estar intentant com tornar-ho a gravar, però estava com molt afectat. Aquella barrita de mantequilla cacahuete estava molt dolenta, però bueno, no patiu, no passa res. Avui ja són les 10:15, comencem vlog i hi haurà despedida. Comencem primer airejant una miqueta els pauets. Us estava explicant que em volia ficar bàlsamo labial perquè ja els he vist molt tallats, però no en queda. Però bueno, tampoc passa res perquè no ho he gravat. No, que sí que em queda. I ho passaré malament quan se m'acabís el col·làgeno coreano. Vale, i una cosa, que és aquesta habitació. No, menjarem pa sucat amb tomàquet. No lo fas. Això no. No sabes qué va a ser se pone antes. Esto es si eres italiano, solo se pone antes. És pa amb tomàquet! Doncs a veure, la situació actual de la meva habitació és aquesta. Està bastant feta a caldo. Des d'aquí la tenim sencera i des d'un punt que es veu potser més acollidora, diríeu. No sé què dir-vos, la veritat. Endreçar l'habitació és el millor del món perquè trobes perles com aquestes. Ja te la pots provar. I ja la treus per tota la temporada primavera i estiu. Vamos a ello. Mireu que fort que he trobat mentre estava netejant. El Pinta com Max, un projecte propi 100% original. Si heu arribat amb aquest vídeo de YouTube no sé com, aneu a Amazon i compreu-lo. Porfa. A veure, havia començat sent un dia de merda, però he trobat... Havia perdut aquest AirPod des de feia un mes i mig. Per res en el món volia utilitzar tot aquest matí per reorganitzar l'habitació, però quan t'ho pare sembla que ho estem fent. A veure, no cal ser molt representatiu perquè encara hi ha coses, tipus tot això,
que en la habitación que es armario. Pero esto aún no se sabe cuándo será. Así que para ahora, dentro habitación. Uau. Està no ha canviat, no? Dale, en veritat, m'acunde que flipes veure que tindré llum natural per llegir. Uau. Sabeu el típic meme de... calculando pasta para uno? Pues jo literal, vull dir, hi ha molt de menjar aquí, Vale, m'he ratllat i ja has dit que no vull veure Detective Conan. No us passa a vosaltres que teniu el plat aquí, humeante, i no podeu menjar fins que escolliu una fucking sèrie per veure? M'ho he acabat tot com un campeón. Ui! Vaig al gym. Vale, pues fins aquí el vídeo d'avui. Hem fet un munt de coses avui i són encara les 5:30 de la tarda. Vull dir, tinc tota la tarda per socialitzar i fer més coses encara de pensar què vull sopar. Vull dir, aquestes coses que menjar me maten. Però bueno, no passa res. Estic content. Ens veiem al pròxim vídeo a Maxi Burger Pro. Ciao. Bueno, tornem a espai el vídeo aquí perquè em sembla un lloc molt més guai. És l'ascensor superantic, superguai.